depressió, angoixa, nervis, gent que corre sense rumb. Ara el poble mana, ara el poble demana diversions barates. Diversions barates. Episodi -4. Trucades. Cada dia ens plouen trucades comercials. A Diversions Barates us proposem les millors respostes. Buenos días, le llama Perlita. ¿Es usted el titular de la línea? No, jo sóc el suplent. ¿Está contento con su compañía? Seria molt més feliç amb sa dolça companyonia. La feina de teleoperador és, massa sovint, molt avorrida. Quan us truquin, encara que estigueu fent una becaina, respongueu ràpidament dient «Tengo 1000 palomas mensajeras». Quan us responguin ¿Mensajeras? amb alegria digueu «No l'exagero pas, eh?» Fer-se passar per xinès és una altra diversió barata, a tenir en compte al moment de respondre a qualsevol d'aquestes boniques trucades que volen entabanar-te com si fossis un fill del sol naixent. Avui només hem parlat de les trucades. En algun altre episodi parlarem d'aquells medis que t'informen que una tieta africana t'ha deixat en herència 2.000 milions de dòlars. Fins llavors, au reveure! Это стал любимый, ждет все в ритме колбасы 150 ударов тут, пацаны. Que fills de puta, volessin no veuríem mai el sol.